L'empresa automobilística Seat Volkswagen va fer una aportació d'€1 milió per a la restauració ambiental del Delta de l'Ebre arran del temporal Glòria del gener de 2020. En concret, aquest ajut es va atorgar a la ONG Seo / Birdlife, situada a Riet Vell, que és terme municipal d'Amposta. Aquest divendres, càrrecs i representants de l'empresa han visitat les instal·lacions per veure en primera persona com va evolucionant aquest espai. Així ho ha valorat Joan-Carles Casas, responsable de sostenibilitat de l'àrea de producció de Seat. Aquest projecte consisteix en la restauració d'unes determinades àrees del Delta de l'Ebre, sobretot àrees que van ser malmeses per la borrasca Glòria de gener del 2020. Sobretot el projecte se centra en la restauració de primeres línies costeres, de manera que aquestes primeres línies en el futur facin que el delta sigui més resilient, més resistent a futurs inclemències meteorològiques extremes, lamentablement que són d'esperar degut al canvi climàtic que estem vivint. Per la seva banda, Ramón Martí, director de Desenvolupament Institucional de Seo / Birdlife, ha defensat que per preservar espais naturals com aquest, per un costat és necessari el recolzament econòmic, però també el moral, i en aquest sentit ha agraït que els directius observessin en persona els treballs que realitzen a la zona. Porque el planteamiento de conservación que Seo / Birdlife intenta aplicar sobre el territorio se basa en la mejora de las condiciones de vida de las personas, contemplando además, por supuesto, la mejora de la biodiversidad y la lucha contra el cambio climático, que son las dos grandes emergencias actuales. Entonces, un apoyo a estas características, no solo en el componente económico, sino en el apoyo incluso moral e institucional, pues refuerza sin duda nuestra capacidad de trabajo en un territorio tan importante como es el Delta del Ebro y en particular también en la reserva de Rietbel. El regidor de Governació, Ramon Bel, també s'ha afegit a l'agraïment i ha refermat la benvinguda dels representants de Seat al terme, agraint la seva aportació, i ha explicat que amb accions com aquesta es podrà mantenir aquesta zona humida que lamentablement pateix les afectacions climàtiques. Per nosaltres és un goig tenir-los aquí, perquè no solament hem de rebre diners, que és important, sinó que també els hem de rebre amb ells perquè ells siguin els principals actors i veien de veritat la problemàtica que tenim al Delta. El Delta és la zona humida a nivell d'Espanya que actualment està més en perill i s'ha de guardar. Això ho diem, però a més hem d'actuar, i si tenim els actors als quals injecten diners, com és en aquest cas el grup Volkswagen en la marca Seat, al nostre territori és molt més que important. Els assistents han participat en la col·locació de gàbies niu a prop de l'Observatori d'Aus de Riet Vell.